L'aparell reproductor. L'aparell reproductor té lloc quan dos persones de sexe contrari tenen relacions sexuals. L'òvul, la cèl·lula de la dona, i l'espermatozoide, la cèl·lula de l'home. Quan s'adjunten les dues cèl·lules, es crea la reproducció i té lloc a l'embrió. L'embrió, mentre viatja cap a l'úter, es va dividint. Un cop implantat a l'úter, es manté còmode i protegit fins l'hora de néixer des del líquid. Quan té lloc? La reproducció té lloc quan dues persones de sexe contrari tenen relacions sexuals. L'espermatozoide, que és la cèl·lula sexual de l'home, quan s'uneix a l'òvul, que és la cèl·lula sexual de la dona. Perquè una dona es quedi embarassada, cal que un dels seus òvuls s'uneixi a un espermatozoide. L'aparell reproductor masculí. L'aparell reproductor masculí, la major part dels seus òrgans són externs. La seva funció és produir espermatozous. Els espermatozous s'uneixen a l'òvul i crea un òvul sa. Les persones en néixer no tenen els òrgans desenvolupats. Els seus òrgans es comencen a desenvolupar cap als 11 i 12 anys i s'allarga fins als 17 i 18 anys. L'aparell reproductor femení. L'aparell reproductor femení és molt diferent que el masculí. El motiu és que la funció de la reproducció és també diferent. La dona, a més de produir òvuls, acull en el seu cos la fecundació i desenvolupa l'embrió. Després, quan neix, l'alimenta amb la llet que produeix. La maduració sexual de la dona és molt abans que la dels nois, ja que als 10-12 anys arriba la menstruació, la regla. Les etapes. L'infància, l'adolescència, l'edat adulta i la vellesa. L'infància. L'infància és la primera etapa de la vida. Va des de néixer fins als 10 anys. Als primers mesos s'alimenta de llet materna i cap als 6 mesos comencen a sortir les dents. Es desenvolupen moltes activitats que són caminar, llegir, escriure, parlar. L'adolescència. L'adolescència és l'etapa que segueix a la infància. Va des dels 10-13 anys fins als 18-20 anys. És l'inici de la pubertat. El cos fa molts canvis. L'edat adulta. L'edat adulta és l'etapa que segueix a l'adolescència. El cos està totalment format i es pot fer tot tipus d'activitat. La vellesa. La vellesa és l'etapa que segueix a l'edat adulta. I es caracteritza per l'envelliment dels òrgans. Surten les berrugues i les canes. Tens una gran experiència de la vida i decreix la força. Malalties de transmissió sexual. Al tenir relacions sexuals es poden obtenir malalties. Algunes d'aquestes són: el SIDA és una enfermedad que produeix la destrucció del sistema, la defensa de l'organisme del ser humà. El papiloma és un virus comú anomenat també el virus de les berrugues. Això és perquè certs tipus de virus de papiloma causen berrugues a les mans, als peus o a les genitals. Hi ha altres tipus de virus de papiloma que poden arribar a desenvolupar càncer. Hepatitis B. Hepatitis B és una infecció hepàtica potencialment mortal, causada pel virus de l'hepatitis B. Constitueix en un important problema de salut a nivell mundial i és el tipus més greu d'hepatitis viral. Això és el SIDA, el papiloma i l'hepatitis B. Mètodes anticonceptius. Un mètode anticonceptiu
és aquell que impedeix o redueix una fecundació. De mètodes anticonceptius hi ha el preservatiu masculí, la píndola anticonceptiva i el DIU. El DIU i la píndola anticonceptiva és femení i el preservatiu masculí és de noi, de masculí, i serveix per no agafar malalties. La reproducció assistida serveix per quan una persona no vol tenir relacions sexuals però sí que es vol quedar embarassada. Existeixen dues reproduccions. La in vitro, que és quan el metge extreu un òvul i l'adjunta amb un espermatozoide i ja feta la reproducció l'implanta al úter de la dona. I la inseminació artificial és que el ginecòleg extreu el semen de l'home i l'implanta al úter de la dona. I aquí acaba la nostra exposició.